Hola, sóc Josep Torrent, creador i narrador de Mindcast 30, un podcast que resumeix idees i llibres en càpsules d'uns 30 minuts pensades per fer-te reflexionar. Principalment en català amb algun contingut en castellà o anglès, comparteixo pensaments clars, estructurats i fàcils de processar, combinant reflexió pròpia i coneixement aliè. L'objectiu és que puguis absorbir idees rellevants sense perdre temps. Tot en un format accesible i inspirador que et faci pensar cada episodi. Mindcast 30 resume ideas y libros en cápsulas de 30 minutos para hacerte pensar. Contenido claro y fácil de procesar. Mindcast 30 summarize ideas and books in 30-minute capsules to make you think. Clear, easy to digest content. ¿Estás llest? Are you ready? ¿Estás listo? Let's go! Què tal, com estem? Bé, benvinguts a aquest 5è episodi de Mindcast 30. Avui parlarem de, dos llibres, entre l'ordre i el caos, la visió de Jordan B. Peterson. Comencem una miqueta fent una mica de visió introspectiva, mirant, la vida és una tensió constant entre allò que coneixem i allò que encara no hem entès, entre la solidesa que ens sosté i el buit que ens crida. Jordan B. Peterson proposa una manera d'evitar aquesta frontera, sense convertir-la ni en presó ni en abisme. Ens convida a trobar el punt on l'ordre no esclafa i el caos no ens devora, el lloc on, malgrat la incertesa, podem erigir una existència amb sentit. Peterson és un psicòleg clínic, professor i escriptor canadenc. Les seves obres, 12 Rules for Life i Beyond the Order, han estat llegides arreu del món i han suscitat adhesions intenses i crítiques igualment passionals. Tant se val de quina banda venim, les seves propostes funcionen com un mirall exigent. No són una ideologia, sinó una pràctica. Un conjunt de moviments concrets per ajustar l'ànima al pes real del món. A l'origen d'aquestes obres hi ha també una experiència dura. Problemes de salut, dependència de fàrmacs, patiments familiars, molts patiments familiars. En Peterson va tastar de prop la fragilitat i en va extreure un principi sobri. Sense una estructura interior el dolor es converteix en caos. I amb massa estructura la vida perd bastant del seu aire. Cal aprendre a modular, a escoltar, a corregir. Cal fer-se responsable del que depèn de nosaltres i al mateix temps acceptar que tot no es pot controlar. Aquest episodi no és una llista d'imperatius morals, no és la idea, sinó un recorregut per un mapa vital. Primer, situarem les dues forces que travessen aquesta existència, l'ordre i el caos, i després sintetitzarem el nervi d'aquests dos llibres, les 12 regles que configuren l'esquelet de l'ordre i les 12 que ens obliguen a obrir finestres perquè l'aire torni a circular. Finalment, dibuixarem una miqueta ponts amb altres visions contemporànies, com l'antifragilitat en Taleb, que recentment vam fer en l'episodi 2, sobre el signe negre, i tancarem amb una brúixola pràctica pels dies comuns. Per a Peterson, l'ordre i el caos, aquest ordre és tot allò que ens fa familiar, la llengua de casa, les rutines que ens orienten, la tradició que atura l'angoixa, les regles que fan previsible el demà. I caos és el territori de la novetat, el canvi que no controlàvem, el risc que ens espanta, l'inesperat que posa a prova la teva identitat. No hi ha vida humana sense les dues dimensions. L'ordre ens dona terra on posar-hi el peu i el caos al mar per on podem navegar. L'error arriba quan absolutitzem una de les dues. L'ordre que no respira es torna una tirania i el caos, que no és disciplina, esdevé una destrucció total. La maduresa consisteix, doncs, a evitar aquesta frontera. Allà on la tradició encara ens sosté i tanmateix el desconegut ens reclama, és un lloc incòmode, però fecund, on aprenem, on creixem, on l'ànima experimenta una mena d'alerta serena. Aquest és el paisatge de fons de tota la proposta de Peterson. El primer moviment ens diu ordenar la pròpia vida, 12 Rules for Life. Fem una mica de resum superràpid. Aquest llibre és un antídot contra la dispersió. No et promet felicitat, sinó consistència. Ens demana postures concretes que reorganitzen el present, redreçar l'esquena com a símbol de responsabilitat, tractar-nos com algú que mereix cura, escollir amistats que ens volen alts, mesurar progrés, comparant-nos amb qui érem ahir
establir límits clars a la criança, ordenar el que és pròxim abans d'aspirar a arreglar el planeta i, sobretot, perseguir el que té sentit per damunt del que és merament còmode. Dir la veritat, escoltar amb humilitat, parlar amb precisió, deixar espai per al risc formatiu i recordar que fins i tot els dies foscos hi ha instants petits que mereixen la nostra gratitud. Hi ha un fil que l'excusa totes, la responsabilitat. No com a una càrrega opressiva, sinó com a un eix de gravetat. Quan assumim la nostra part, el món deixa de ser un escenari de queixa i es converteix en un lloc on actuar amb dignitat. El segon moviment és aleshores travessar i transcendir el desconegut, Beyond the Order. Aquest segon llibre comença on el primer podria una mica encallar-se. Un cop tens els fonaments, perilla que l'ordre es torni massa rígid. Beyond the Order empeny a reobrir portes, a respectar les institucions sense adorar-les, a projectar una imatge exigent de qui vols arribar a ser, treure la llum al que t'ensombreix, buscar responsabilitat allà on els altres s'esbandeixen, deixar de fer allò que corromp, abandonar ideologies que t'imposen mirar el món amb una sola lent, d'una sola manera, i encara comprometre't a fons amb una tasca, donar forma de bellesa a un espai de la teva vida. Escriure el passat que encara cou i treballar de debò el romanticisme. També vigilar els verins de l'ànima, ressentiment, engany, arrogància, i exercir l'agraïment com a última fortalesa. Aquí, el fil conductor és l'obertura, la valentia d'entrar a zones on no tens garanties, però hi ha molt d'aprenentatge i molta vida, sobretot. Si fem una miqueta més, de sumari de totes aquestes normes, passem pel primer llibre, començaríem amb la primera que ens diu que s'ha de redreçar les espatlles enrere. Aquesta norma és molt més que una qüestió d'una simple postura. És una declaració simbòlica de responsabilitat. Redreçar-se és assumir el pes de la vida, mirar el món de cara i dir-li «Noi, estic preparat». Peterson utilitza la metàfora de la jerarquia animal per explicar que fins i tot el cos comunica la nostra disposició vital. Quan ens encongim, el món ens domina. Quan ens aixequem i fem front, aquesta actitud no elimina el dolor, però ens prepara per sostenir-lo amb molta dignitat. La postura externa, aleshores, és el reflexe de la postura interior. L'ànima que s'aixeca no és fàcil d'enfonsar. La segona norma ens diu «Tracta't a tu mateix com algú a qui tens la responsabilitat d'ajudar». Sovint tenim més compassió per un amic que per nosaltres mateixos. Peterson ens recorda que cuidar-se no és egoisme, sinó un deure moral. Si ets responsable d'un altre ésser, l'ajudes, el protegeixes i el vols veure créixer, és molt important també tenir molta responsabilitat per tu mateix. Per què no fas el mateix criteri a tu? Aquesta norma ens convida a deixar enrere la culpa i la negligència personal i entendre que la nostra salut, el nostre ordre i la nostra felicitat també tenen valor. Només qui aprèn a cuidar-se pot oferir al món la seva millor versió. La responsabilitat comença amb un mateix. Fes amistat amb persones que vulguin el millor per tu. Les relacions configuren el nostre destí. En Peterson insisteix que envoltar-se de persones que ens desitgen bé és essencial per créixer. Hi ha amics que ens retenen en la mediocritat i d'altres que ens impulsen cap al millor de nosaltres mateixos. Escollir-los és un acte moral, no social. L'amistat autèntica no és còmoda, és aquella que ens diu la veritat que ens anima a millorar. Allunyar-se de la toxicitat no és indiferència, és una supervivència psicològica. El teu entorn és el teu motor, però també la teva presó. Per tant, ens diu que hem d'escollir amb molta consciència. També ens diu, compara't amb qui eres ahir, no amb qui algú altre és avui. Vivim en una cultura d'exhibició constant. Les xarxes converteixen la vida en una competició silenciosa. Peterson ens proposa un canvi radical. El teu únic punt de comparació ets tu mateix. Sí, tu mateix. Si avui ets una mica millor del que eres ahir, ja hi ha un progrés. Aquesta norma és l'antídot contra l'enveja i sobretot contra la frustració. Ningú més coneix les teves circumstàncies, els teus límits i els teus esforços. El creixement és íntim, no públic. La veritable mesura de la vida és la millora interior i no la imatge que projectem cap a fora. La cinquena norma ens diu no permetis que els teus fills facin res que et faci deixar de respectar-los.
És dura aquesta, però és important, perquè educar no és agradar, és guiar. Peterson, com a psicòleg i pare, defensa que l'amor necessita límits. Un nen sense normes no és lliure, és presoner dels seus impulsos. El respecte entre pares i fills es construeix amb coherència, no amb permissivitat. Quan els adults defugen el conflicte per comoditat, traslladen als fills el pes del caos. Posar límits és un acte d'amor que construeix confiança. Aquesta norma recorda que la disciplina no reprimeix, sinó que orienta cap a la responsabilitat i el respecte mutu. Com veiem, no són normes massa complicades, però sí que en Peterson m'agrada molt com les posa amb ordre i molt ben explicades. La sisena ens diu: posa ordre a casa teva abans de criticar el món. Una de les idees més potents d'en Peterson. No pots transformar el món si no pots ordenar la teva habitació. Hem sentit moltes vegades aquesta frase. Això és una metàfora sobre la responsabilitat personal com a base de l'acció moral. Abans de jutjar la societat, pregunta't si tu mateix estàs vivint amb integritat. Has complert les teves promeses? Cuida el teu espai, la teva paraula, les teves relacions. Quan poses ordre a allò proper, la teva vida comença a irradiar claredat cap enfora. El canvi global comença per la coherència individual. L'ordre personal és una forma silenciosa de revolució. La setena norma persegueix el que té significat, no el que és convenient. Es diu així, literalment. És una de les idees centrals de tota la filosofia d'en Peterson. El que és convenient normalment sol ser fàcil, ràpid, superficial, però el que verament té significat sovint requereix un esforç, una renúncia i un sacrifici. Viure amb sentit implica mirar una mica més enllà del plaer immediat i connectar amb el que dona direcció profunda a la nostra vida. És escollir el camí llarg, no el curt. El que és convenient et dona alleujament, el que és significatiu et dona molta solidesa. I és només aquesta solidesa la que pot sostenir-te quan arribi el dolor inevitable. Digues la veritat o, com a mínim, no menteixis. Mentir no és només faltar a la veritat, és fragmentar-se, així ens ho diu. Cada mentira ens divideix entre el que som i el que aparentem. Peterson entén la veritat com una força d'unitat interior. Dir la veritat és arriscat, t'exposa, t'incomoda, et despulla, però també t'allibera. La mentira pot protegir-te momentàniament, però et corromp lentament. Aquesta norma és una crida a la coherència radical, a parlar amb precisió, a no trair el que sabem que és just. Viure sense veritat és viure desconnectat del propi ésser. Dir-la és l'única manera d'evitar la realitat en si mateixa. Dona per fet que la persona que escoltes pot saber alguna cosa que tu no saps. Aquesta és la norma número 9. Escoltar és un acte de coratge i humilitat. En un món on tothom vol parlar, Peterson ens recorda que la saviesa comença quan calles. Cada persona porta dins una experiència que tu no has viscut. L'escolta autèntica no és passiva, és una exploració compartida de la veritat. Quan escoltes de debò, l'escolta activa. Aleshores, no prepares la resposta, prepares l'enteniment. Aquesta norma convida a baixar la guàrdia intel·lectual i a reconèixer que ningú no té el monopoli de la raó. Escoltar bé és una forma d'estimar el món. Sigues precís en el que dius. Les paraules no són ornaments, són eines per donar forma a la realitat. Quan parlem amb imprecisió, quan som vags i no molt precisos, deixem que els monstres del desconegut creixin dins la boira. Peterson ens anima a posar nom al que ens espanta, a definir amb claredat el que pensem i el que volem. La precisió és una forma de valentia. Delimitar el problema és el primer pas per transformar-lo. Parlar bé no és embellir el discurs, sinó ordenar el pensament. La veritat comença quan anomenem el caos pel seu nom. La 11, que és metafòrica, evidentment, ens diu: no molestis els nens quan van a monopatí. Aquesta imatge aparentment anecdòtica ens amaga una idea molt poderosa. El creixement necessita un risc. Quan un nen prova els seus límits, aprèn coratge i confiança. Peterson defensa que la sobreprotecció és una nova forma de tirania. Si evitem tot perill, també evitem tota maduresa. Deixar que els altres, fills, amics, alumnes, s'equivoquin és un acte d'amor i de respecte.
La llibertat autèntica sempre inclou risc. Sense risc, la vida esdevé domesticada. Sense error no hi ha aprenentatge. Cal deixar espai, aleshores, perquè la valentia floreixi. No molestar els nens quan vagin al món patir. Acaricia un gat quan el trobis al carrer. Aquesta seria, la darrera norma d'aquest primer llibre. Quan la vida es torna insuportable, aquesta norma ens recorda que fins i tot en el sofriment hi ha lloc per la bellesa. El gat és la metàfora de l'instant present, el gest petit que atura el temps. Peterson, marcat pel dolor de veure la seva filla malalta, aprèn que la gratitud pot coexistir amb el patiment. Acariciar el gat és reconèixer que la vida no és només una tragèdia, també és un miracle. La serenor no ve de negar el dolor, sinó de trobar-hi espurnes de llum. I anant una mica i navegant cap al segon llibre, el de transcendir aquest caos i l'ordre, en Peterson ens diu les següents normes. Passarem també una miqueta així per sobre. Evidentment, com sempre dic, els llibres s'han de llegir. Això són petits resums, 25-30 minuts, que ens donen una mica una idea. En aquest cas estem resumint 2 llibres en un. Anem una mica al segon i anem a aprofundir una mica més en aquesta filosofia, que seria, el contra, d'entendre el caos i de viure amb ell. La norma número 1 ens diu: no menyspreïs les institucions socials ni els èxits creatius. Peterson adverteix contra la temptació del cinisme. Les estructures, família, cultura, educació, són imperfectes, ho sabem, però necessàries. Destruir-les sense comprendre-les és com tallar l'arrel d'un arbre, esperant que creixi millor. Aquesta norma ens recorda que tot allò que funciona ha costat segles i segles d'aprenentatge i de transmissió d'informació col·lectiva. No es tracta d'obeir cegament el que ens diuen, sinó d'honrar el que ens sosté abans de voler-ho destruir i de voler-ho canviar. El progrés real no neix de la destrucció, sinó de la transformació conscient del que ja existeix. El respecte és el primer pas cap a la renovació. La segona ens diu: imagina't qui podries arribar a ser i apunta fermament cap a això. No és només el que ets ara, ets també tot el que pots arribar a ser. Aquesta norma és una invitació a projectar una imatge del teu futur molt més alt i caminar-hi amb determinació. La visió dona direcció i la direcció dona sentit. Peterson diu que sense una meta, la vida es dispersa en petites distraccions. Imaginar-se plenament és un acte moral. Exigeix honestedat, esforç i persistència. El futur no s'espera, es construeix. Cada pas cap a la millor versió de tu mateix és una victòria silenciosa. La tercera ens diu: no amaguis les coses no desitjades dins la boira que hem parlat abans. El que ignores et domina. Aquesta és una de les frases més contundents de Peterson. El que ignores et domina. Els conflictes no resolts, les emocions reprimides, els errors amagats, tot això es transforma en una boira interior. Afegir llum significa reconèixer-los i parlar-ne. Amagar és retardar el dolor, mirar és començar la curació. La claredat pot fer mal, però la foscor fa mal sempre, sempre. Aquesta norma ens recorda que la valentia comença quan deixem de fugir de nosaltres mateixos. Només allò que afrontes pot alliberar-te. L'oportunitat es troba allà on la responsabilitat ha estat abandonada. Quan veus un buit, una injustícia, un problema que ningú vol resoldre, allà hi ha una crida. Peterson entén la responsabilitat com una brúixola existencial. No és càrrega, és direcció. En lloc de queixar-te del que fa falta, pregunta què pots fer-hi tu. Allò que els altres eviten pot ser la teva oportunitat de creixement. La responsabilitat transforma la queixa en acció i l'acció et dona sentit. La vida s'omple quan acceptes voluntàriament el pes que et correspon. 5. No facis allò que odies. Fer coses que destrueixen la teva integritat és una forma lenta de corrupció. Peterson ens convida a observar quines accions ens fan sentir bruts per dins. Mentires, feines absurdes, concessions morals. Cada vegada que et forces a fer allò que no t'agrada, allò que odies, debilites la teva ànima. Viure amb sentit requereix coherència entre el que penses, sents i fas. Si no pots estimar el que fas, busca la manera de fer-ho millor o de canviar-ho. L'odi a la pròpia vida és un senyal de que cal redreçar el rumb.
Abandona la ideologia. Regla número 6. Les ideologies prometen ordre total, però ofereixen ceguesa. Peterson veu en elles un perill. Simplifiquen la realitat fins a fer-la irrespirable. Quan et redueixes a una etiqueta, diguem política, religiosa, social, deixes de pensar per tu mateix. Abandonar la ideologia no és renunciar a les idees, sinó alliberar-les. És tornar a mirar el món amb ulls oberts, capaços de matís i complexitat. El pensament viu és el que dubta, el que s'ajusta, el que escolta. Cap sistema pot substituir la consciència individual. Treballa tan dur com puguis en almenys una cosa i observa, aviam què passa. L'esforç total és una forma de meditació. Peterson diu que el compromís profund amb una tasca, qualsevol tasca, pot revelar el significat ocult de la vida. Quan dones tot el que tens, descobreixes que ets molt més capaç del que pensaves. El treball no és un càstig, sinó una canalització d'energia i consciència. Aquesta norma reivindica la disciplina com a camí de revelació. Quan t'entregues del tot, la realitat et respon. No és la perfecció el que transforma, sinó una dedicació plena i sense excuses. Fes almenys una habitació bonica a casa teva. La bellesa és una forma d'ordre visible. Peterson defensa que cuidar el teu espai físic és cuidar la teva ànima. Crear bellesa en allò que t'envolta et recorda que la vida pot ser harmònica, fins i tot en el desordre. Una habitació bonica no és un luxe, és un símbol d'esperança, d'intenció, d'equilibri. L'estètica esdevé ètica quan reflecteix cura i respecte. Aquesta norma és un elogi silenciós a la quotidianitat de la nostra vida. Fes que el lloc on vius parli bé de qui ets tu. La 9 ens diu que si antics records et continuen molestant i et fan mal, fica'ls en paper, escriu-los amb cura i completament. L'escriptura és ordenar el passat dins del llenguatge. Peterson utilitza aquesta pràctica com a teràpia i com a filosofia pròpia. Quan poses paraules al dolor, el transformes. Els records que no s'expressen s'estanquen, els que s'expliquen es dissolen. Aquesta norma ens anima a reescriure la nostra història amb honestedat, sense maquillatge. Només així podem deixar d'estar empresonats pel que va passar. El paper es converteix en un espai sagrat on el caos interior troba ordre. Planifica i treballa per mantenir el romanticisme a la teva relació. Sí, l'amor no és espontani per sempre, això ho sabem. Sense intenció s'apaga. En Peterson ens recorda que estimar és un acte de voluntat. Cal mantenir viva la curiositat, l'agraïment i el respecte. Planificar moments, cuidar els detalls, renovar paraules. El romanticisme no és un luxe, és un aliment. Aquesta norma defensa que la relació madura neix quan l'amor passa de ser passió a ser un projecte. Estimar no és esperar, és fer. L'amor és l'ordre més fràgil, però també el més essencial. La 11. No deixis que el ressentiment, l'engany o l'arrogància et dominin. Aquestes tres forces, ressentiment, mentida i arrogància, són els veritables enemics de l'ànima. En Peterson ens diu i les veu com verins lents que corrompeixen la percepció i la bondat. El ressentiment converteix el dolor en rancúnia, l'engany distorsiona la realitat i l'arrogància tanca la porta a l'aprenentatge. L'antídot és la humilitat, admetre que pots equivocar-te, que tu pots canviar. Aquesta norma és una crida a mantenir el cor net, perquè l'odi és una forma de servitud. Alliberar-se'n és recuperar la lucidesa. I acabant aquestes normes del segon llibre, ens diu la 12. Sigues agraït fins i tot en el sofriment. L'agraïment no nega el dolor, però el transforma. Quan la vida es trenca, aquesta norma ens convida a mirar el que encara roman, la llum, la presència i l'aprenentatge. Peterson veu en la gratitud la forma més alta de resistència. No és ingenuïtat, és coratge. Dir gràcies davant la tragèdia és molt dur això, però dir-ho és afirmar que encara hi ha sentit. L'agraïment converteix la víctima en participant del món. I potser, diu ell, aquest és el secret final de la vida, estimar-la fins i tot quan fa mal. Si observem les 24 normes com un conjunt, emergeix una arquitectura.
Les del primer llibre fixen fonaments, postura, cura, entorn, límits, veritat, precisió, sentit. Les del segon obren finestres, respecte crític a les institucions, visió de futur, llibertat de pensament, treball profund, higiene moral, etc. La imatge és clara. Construeix un terra ferm i quan l'hagis posat, aparta't del dogma i respira. Entre els dos moviments hi ha una alternança saludable. Arrelar i expandir-se, consolidar i explorar, precisar i deixar de sorprendre. Aquí m'agradaria fer una mica una ressonància amb l'obra del Nassim Nicolás Taleb, que vam parlar del signe negre, i el concepte de l'antifragilitat, la qual celebra els sistemes que no només resisteixen l'estrès, sinó que creixen. Peterson, des d'una altra disciplina, converteix aquesta intuïció en psicologia pràctica. El patiment és inevitable, però pot ser fertilitzant si hi entres amb responsabilitat, veritat i obertura. Allò que Taleb anomena skin in the game, o jugar-se a la pell, Peterson ho tradueix en compromís existencial, fer-se càrrec de la vida pròpia, encara que la incertesa no et garanteixi cap triomf. Spoiler, aquell llibre el farem també, el de jugar-se a la pell, el farem. Sí, segur, perquè és un llibre increïble. Aleshores, una mica fent una brúixola pel dia a dia, ens diu: comença petit, l'habitació, el calendari, paraules, tot això no és trivial, és allà on la vida real es juga. Compleix el que promets. La coherència construeix autoestima. La promesa incomplerta te la desmunta. Escolta amb afany d'entendre. L'altre no és un obstacle, és un mapa que no tens. Assumeix riscos que t'eduquin. Sense pla inclinat, els músculs morals no es formen. Cuida la bellesa, no és cap caprici. Reforma el teu interior des de fora. Escriu el que cou. El llenguatge és el taller on el caos es transforma en cosa habitable. Tingues cura del vincle. L'amor madura quan es cuina lentament. Evita els verins, ressentiment, mentira, supèrbia. Són breus triomfs, però llargues derrotes. I agraeix, sigues agraït. És l'últim refugi i el primer motor en temps difícils. Vivim envoltats de consignes, d'expectatives contradictòries i d'un flux incessant d'estímuls. La tentació és triple: cinisme, victimisme o rigidesa. La proposta de Peterson n'ofereix una sortida. Responsabilitat sense duresa, obertura sense naivetat, disciplina sense fanatisme. Una actitud que no confon llibertat en caprici ni seguretat en immobilitat. Aleshores, en un món que sovint oscil·la entre la confusió i l'excés de control, Jordan Peterson ens recorda que la saviesa no és triar entre l'ordre i el caos, sinó aprendre a viure a la frontera entre tots dos conceptes. Allà, en aquell punt fràgil, però viu, és on la vida pren sentit. Gràcies per acompanyar-me en aquest episodi de Mindcast 30. Ens retrobem aviat. Moltes idees, nous llibres i la mateixa curiositat per comprendre millor el món. Que tinguis un molt bon dia.